Bona vesprada. En les tertúlies d'ADAI, no sé si no conegueu, és una associació cultural que se promou les activitats lliures, la lliure expressió de cada un en les seues idees, que siguin respectuoses, lògicament, en el ser humà, i deixem que cadascú expresse les seues opinions. Avui tenim a Elia García Saura, que molts la conegueu, és una persona amb molta capacitat, i avui ens parlarà de les relacions Ubuntu. Quan centrem l'atenció en el grup, el nostre món s'expandeix. Elia és una especialista en comunicació interpersonal i relacions Ubuntu. És llicenciada en Econòmiques, rama Empresa Màster i Direcció de Màrqueting, per ESADE, certificada en el PRAC Pioneer i màster en Estudis de la Programació Neurolingüística i diplomada en el Training per Kairos Institut de Granollers. Ha estat vinculada al món de les ciències, de les vendes, del màrqueting i de la comunicació. Ha treballat en departaments d'admissió i CRR en diversos sectors econòmics en organitzacions nacionals i internacionals, on ha liderat els equips de treball i s'ha responsabilitat de la comunicació externa i relacions públiques i de les estratègies de diferents tipus d'organitzacions i sectors empresarials. Ha representat l'empresa en entorn nacional i internacional. Té experiència en departaments d'atenció al client i des de 2007 exerceix també d'assessora, ponent i formadora. Ha liderat equips en empreses multinacionals i familiars de diversos sectors: industrial, educatiu, turisme, alimentació, sector cosmètic i farmacèutic. Durant aquests últims anys s'ha dedicat a divulgar i formar en comunicació interpersonal i intel·ligència social. És la impulsora de les relacions Ubuntu, una manera de vibrar, enfocar i treballar en grups pels canvis necessaris en el món del nostre segle XXI, perquè siga més solidari, més humà i més nostre. Perteneix també a l'associació privada sense ànim de lucre Mieses Global, Excel·lència, Salut i Sostenibilitat Empresarial, on és membre de la Junta Directiva, coordina les activitats del grup Tribu de la Comunitat de Creixement Personal Internacional Vida Plena, a més de col·laborar en l'administració de Plataforma per la Llengua. Bé, els que la coneixeu sabeu la gran, com he dit al principi, la gran capacitat d'Elia, i ara ens exposarà el seu punt de vista. Molt bé. Moltes gràcies. Molt agraïda d'estar aquí, gràcies a les tertúlies de racó d'Adai, gràcies a Babel, a la llibreria Babel, per facilitar aquest entorn cultural i de difusió. Gràcies també a Manel Esteve per haver-me convidat a donar aquesta jornada. I bé, volia donar la benvinguda a qui s'incorpori també al Facebook directe i a Instagram, que ens estem gravant i estem apareixent també en directe. I gràcies també a Francisco Urbano, que és company de tertúlies, company d'escriptura i autor també, novel, i a més és el director i creador de Modernitat Líquida, que ens gravarà també en vídeo per a que puguem després gaudir del vídeo d'aquesta xerrada en YouTube al canal de Relacions Ubuntu.
Doncs, per fi, jo estem aquí, després de ja d'un any, sí, que volíem fer aquesta xerrada i ara amb més raó encara. Jo, abans de res, us convidaria a que sortíssiu de la vostra zona de confort. De fet, jo crec que ja ho heu fet per estar aquí presents amb mi i deixar que jo faci aquesta xerrada en aquest entorn. Però al llarg de tota l'exposició anirem veient cosetes que potser podríem plantejar-nos coses i poder sortir de la nostra zona de confort, com jo també estic fent-ho ara. I us preguntareu, jo estic sortint de la meva zona de confort? Sí. El que m'agradaria és, com al final farem uns minuts, si voleu, de pregs i preguntes i xerrada, si em voleu preguntar quina era la teva zona de confort de la qual t'has sortit. Podreu preguntar, jo ara no ho dic. I també volia comentar-vos... Endavant. Sí, on vulguis. Volia comentar-vos que aquesta xerrada jo la faig també des de la meva experiència, des del que jo he anat visquent al llarg dels anys on he estat treballant i els llocs on he estat treballant, que també ha comentat el Manel Ester, etc. Nosaltres hem viscut l'últim any en un entorn una mica estrany, de com anàvem vivint i tal. I hem viscut també coses que anaven passant. I hi ha una cosa que a mi em va sobtar moltíssim ara fa un any, i és que tothom començava a ballar una cosa que es deia el Jerusalem Challenge, no? No sé si ho recordeu. Jerusalem, ni Hayalami. Sí? Bueno, xerrac, però no cafè. Gràcies. Això no dirien el mateix els meus companys de canya de sucre. El president diu que farà un comentari. Aquesta gent, Jerusalem, va ser escrita per un sud-africà, un DJ sud-africà, i li va donar a cantar a una dona que es diu Nontsebo Tshikode, que és la que dona aquesta veu profunda. I bé, la van llançar aquesta cançó a finals del 2019. El que passa és que en plena pandèmia i en plen confinament va haver-hi uns grups angolenys, els joves Fenómenos do Sembao, d'Angola, que es van gravar, al febrer de 2020, es van gravar fent una coreografia dinant amb uns plats. Anaven fent una coreografia amb uns plats. Això es va convertir en un fenomen a les xarxes i en ple confinament vèiem com als hospitals hi havia metgesses, metges, infermeres, auxiliars que començaven a ballar com una mena de cant a sortir d'allà, a ser un camp positiu, molt positiu. De fet, ningú entenia la lletra, jo no l'entenc. Jo me l'he traduïda d'internet, no? I diu, Jerusalem és la meva llar, és com buscant casa meva, buscant casa meva. Doncs això, al final d'any, li van donar el premi a la millor cançó africana als MTV de Europe, que es va fer a principis de novembre. 14 milions de visites, i dius, estem connectats d'aquesta manera? Com és possible? Perquè era com si tothom volgués ballar això, perquè amb això ja fem, no? Busquem la llar, busquem sortir d'allà. En un període molt ombrívol, molt fosc, no? Bueno, el que també hem viscut, per tant, és un increment de les xarxes socials absolut. De fet, jo mai havia fet això, de fer un directe al Facebook, no sé si s'apuntaran, no s'apuntaran, un directe a Instagram, em vaig fer la compte de relacions ocultes de Facebook, Instagram, etc. Un increment a les xarxes, contactar, no podem fer-ho en persona, però contactem. Contactem. En canvi, ara parlem de la soledat. La soledat es manifesta. Però no estàvem connectats? Sí, però ens trobem sols. La connexió amb les amistats, amb les persones, no té a veure amb la quantitat. Milers de seguidors al Facebook.
no té a veure amb la quantitat, té a veure amb la qualitat de les relacions. Bé, no som una illa. Tenim una connexió invisible. Nosaltres vam començar a sortir, anàvem en un autobús cap a França i de sobte, confinament, tancament. Jo vic sola i de sobte, disculpa? I aleshores ens adonem que són dependents. Sí, dependents de tot, dependents de que el supermercat està obert, compro paper higiènic. No sé per què, encara no ho he entès. Hi ha molts estudis, però jo encara no ho he entès. Som molt dependents. Estarà obert, hi haurà sal, hi haurà llegums, hi haurà fruita. Podré sortir a comprar? Com podré sortir a comprar? Qui m'ho portarà? I la gent que no pot sortir a comprar? En aquella època, l'Institut Relacional va fer un estudi amb més de 150 persones que estaven en confinament i va fer una sèrie de preguntes. I a partir d'aquell estudi, un altre que es va fer després del confinament i també en pandèmia l'any passat, ara, aquest mes, han publicat un informe que es diu Ventanas y Abrazos. Us animo a llegir-lo, és molt divertit de veure el que ja hem experimentat i ho ha experimentat tothom. Ventanas y Abrazos, de l'Institut Relacional, es pot buscar. Podria destacar moltes frases de la gent que va dir en aquest estudi, però va haver-hi una que dic, és que és això. Hi havia una persona que deia, vas descobrir que els veïns parlen. Sí, els veïns parlen. Hem viscut la interdependència com a habitants en una gran nau, que és la Terra, no? I que anem viatjant per l'espai. Aquesta nau ens conté a tots i anem viatjant. Hem descobert que ens convertim en persones, no en mobles, no en mascotes, quan entrem en relació amb els altres, amb les altres persones. Bé, aquesta connexió que és invisible, de fet, existeix des dels nostres orígens. Ja aquí en aquesta sala, farà més d'un any, quan vaig parlar de la comunicació interpersonal, ja parlàvem d'això, parlàvem que nosaltres, els homo sapiens, existim avui perquè en aquella època ja van col·laborar entre ells, ja van connectar-se entre ells per a sobreviure en un món molt hostil, molt cruel. I van deixar les seves individualitats per a posar-les en comú, per a poder anar per la vida i arribar fins aquí avui. És a dir, que aquesta connexió entre nosaltres, que eren els nostres orígens, es traspassa ja, és una cosa que ve de la nostra intel·ligència col·lectiva. Jo recordo, quan parlaven de la nau i que es va transportant en confinament i tal, jo això ho vaig experimentar també quan em vaig anar de viatge a Birmània, a Myanmar, quan encara estava l'època de l'exèrcit, com a dictadura, ells estaven governant, ara malauradament sembla que estan tenint problemes una altra vegada amb l'exèrcit. Doncs era un viatge molt, molt bonic, però era en certs moments molt hostil. Aleshores jo recordo des del primer moment, quan vam estar en aquell autobús, vam decidir que nosaltres, quan entràvem a l'autobús, fèiem família, perquè necessitàvem aquesta connexió. Nosaltres es coneixíem, hi havia una parella, una altra parella, 3 amigues i nosaltres 3, que eren 2 amigues i un amic, i unes altres parelles, però no es coneixíem més. Però vam decidir que necessitàvem això, que necessitàvem aquesta connexió bàsica. Bé, Martin Luther King ja ho va dir en el seu moment, va dir que en un discurs
vas llegir aquest llibre, que és curiós, la vida també, si prestem atenció. Aquest llibre me'l van regalar farà uns 3 o 4 anys, de l'Elsa Ponset. Anirem parlant de molts llibres, ja que estem en una llibreria, la llibreria Babel, anirem parlant de llibres. El mundo en tus manos, diu, no és màgia, és intel·ligència social. Un incís, la intel·ligència social la vaig descobrir jo amb un llibre que em vaig comprar aquí, que es diu La intel·ligència social del Goleman, Daniel Goleman, ara farà uns quants anys. Doncs aquí diu, Martin Luther King describía así la interrelación humana, deia. En verdad el asunto se reduce a esto. Toda vida está interrelacionada. Cada uno de nosotros está atrapado en una red ineludible de reciprocidad, atado por un hilo de destino. Lo que afecta a un individuo de forma directa, nos afecta a todos de forma indirecta. Estamos hechos para vivir juntos, debido a la estructura interrelacionada de la realitat. I posava tot un exemple de quan ens aixequem, anem al lavabo, obrim l'aixeta, agafem el sabó que venen dels francesos, el te que ve de la Xina, el cafè que ve de l'Àfrica. Estem interconnectats, el paper higiènic no s'ha de vindre. Estem interconnectats, sí? Y deia, no vamos a tener paz en la tierra hasta que reconozcamos este hecho básico que es la estructura interrelacionada de toda nuestra realidad. Martin Luther King. No existeixo sense els altres. Jo em conformo amb relació amb els que m'envolten. Connectem, no estem aïllats, connectem des dels orígens, però és que connectem des que naixem. Nosaltres, els éssers humans, som mamífers. I som mamífers que des que naixem, els humans, necessitem dels altres. Naixem indefensos, completament. Ens agrada veure les cares somrients, mirem com a bebès, però necessitem a la mare, necessitem als pares, necessitem que ens donin de menjar, que ens mirin la temperatura per si se'ns puja, per si necessitem coses. Sortim en un món inhòspit en un moment determinat. Sortim plorant, a més, si no, no estem vius. Aleshores, necessitem dels altres per a sobreviure. Necessitem l'escalfor, necessitem el tacte, les abraçades, això que no hem tingut, no? I que ara estem per buscar-les, no? De fet, científicament, amb una mica d'observació ja ho sabíem, però ara científicament ja se sap que les abraçades, tocar la pell, el que fa és estimular-la i hi ha una hormona, que és l'hormona de la felicitat, que s'activa, l'oxitocina. Després parlarem d'ella una altra vegada. I que aquesta oxitocina fa el seu paper, reduint l'estrès i augmentant la felicitat. Bon dia, bona tarda. Nosaltres, des que naixem, diem que necessitem els altres com a bebès, però és que a més, de fàbrica, ja tenim una cosa molt important que ens fa connectar, que es diu servei social. Sí? Heu sentit parlar bé segurament, no? En el servei social hi ha unes neurones que es diuen neurones mirall, d'acord? I en aquestes neurones mirall, aquestes neurones mirall són les que ens provoquen el contagi emocional, és a dir, allò que veiem en els altres ens arriba. Està plorant? Què li passa? Per què està plorant? Per què està plorant? Bé, aleshores, tot el que fa l'altre m'arriba. Tot el que faig jo m'arriba. El que faig i el que no faig. La presència també. Aleshores, com més important, no? El que faig o no faig. Com és important la meva presència. Soc conscient d'això. Com és important. Nosaltres, com ens comportem amb els altres? Una altra anècdota.
parlant de fer família. I jo des de ben petita sempre he sortit pel món per obligació, perquè els meus pares anaven, doncs ara vivim aquí, ara vivim allà, no? I sempre era en moments quan començava a contactar, no? Als 6 anys i mig, quan ja comences a entendre el jo, perquè aquí tenim un filòsof, un estudiant de tota la vida, segurament professor de filosofia, que segur que serà molt més que jo, però nosaltres, a partir d'una certa edat, 5-6 anys, ja comencem a entendre el jo individual. Sí? Ja soc conscient de l'ego, tal, sí? I als 6 anys ja comences a jugar i ja comences a tenir memòries socials i tal. En aquell moment, acaba, fora, vés-te'n. Canvia de lloc, me'n vaig anar. Aleshores, aquesta manera sempre ha de sortir als 15 anys igual. Als 15 anys, quan ja feies les amistats de l'adolescència, per sortir, ja passejar amb les amigues i tal, torna a canviar. Vine-te'n una altra vegada a Castella. Aleshores, clar, això, jo suposo que amb això jo el que vaig entendre és que allà on anava, donde me encuentro de año, que es diu en castellà, allà on anava havia de fer família. Aleshores, recordo un de les últimes feines a Catalunya, que va ser a Sant Pol de Mar, vaig llogar un pis a Arenys de Mar. I jo vivia amb 2 gatets. I jo vaig decidir que no podia ser, jo no podia viure sense família. Jo estava sola allà, però jo havia de fer família. I aleshores vaig coincidir un dia amb el meu veí. Ell tenia un conill i jo tenia 2 gats. I el meu gat se'n va escapar per sota de la barana, va passar a la terrassa d'ell, tenia unes terrasses magnífiques, així, i va començar a perseguir el seu conill. I aleshores dic, ara és el moment, em presento. I vaig fer família. A les 2 setmanes li donava les claus de casa meva i li dèiem, Salvador, m'has de fer un favor, necessito que em cuidis els gats, he de tornar a Castellà. Tenia una cosa familiar i havia de sortir, tornar aquí un cap de setmana i no volia viatjar amb els gats. Em dones les claus de casa teva? Jo, sí, són la meva família ara. Només has d'entrar i cuidar-me'ls. Quan vaig tornar, diu, convida a sopar. Convida a sopar, que m'has cuidat molt bé els gatets i tal. I en el sopar, una tapeta, em presenta un regal. Dic, disculpa, ell em va fer un regal a mi. I com? I em va dir, tu mereixes, moltíssimes gràcies. Ningú havia confiat en mi com tu has fet. Va ser la pedra. Com tractem a la resta de persones? Molt important, molt important. Parlant d'Àfrica, de la regió austral també, el mestre Keiji, el màster Keiji, que va fer a Jerusalem, d'allà també, d'aquella zona austral, és la filosofia Ubuntu. I jo quan la vaig conèixer dic que és això. No sabia que existia, però és això. Nosaltres som éssers humans que intrínsecament ja som bons. Sí, naixem i ja volem veure les cares somrients i som interdependents i fem que ens fan gràcia tot i tal, no? Però som bondadosos, ara d'adults, o no ho som? Podem escollir? Què escollim? A què paro l'atenció? Una cosa que em va encantar. Be kind. Diuen que és una... També aquí, el concepte ho remarca molt. Hi ha frases en anglès que tenen molt de significat que no es poden traduir bé en castellà, però ens falten paraules. I aquesta és una. Diuen que Sòcrates va dir, be kind, for everyone you meet is fighting a hard battle. Que vol dir, traduït,
ser compassiu, perquè cada persona amb qui et trobes, que coneixes, amb qui et creues, està lliurant segurament una dura batalla. No sabem el que està passant amb la resta. Kind, una paraula que m'encanta. Kind és aquí el que traduïm com compassiu, bondadós, amable, sí? Be kind ve de l'anglès antic, de l'Old English, que és saint. Saint, l'etimologia de les paraules de tant en tant va bé recordar-nos d'on venim. És natural, innat, nadiu, amb sentiments familiars pels altres, això vol dir saint. Però que a més aquesta paraula ve del protogermànic, que és kunde. Kundi, el protogermànic, més antic encara, que vol dir familiar, tribu. Kind vol dir familiar, tribu. Be kind. Sigues tribu, sigues familiar. O sigui, ser compassiu és tractar els altres com si fos de la teva família. Això són les relacions Ubuntu, això és la filosofia Ubuntu. La filosofia Ubuntu parla de la compassió, parla de la solidaritat, parla de la cooperació, des de la individualitat, sense perdre la meva individualitat. Jo soc persona quan entrem en relació. Només en relació amb tu soc persona. Jo soc perquè nosaltres som. Això, si ho tenim en compte i ho reflexionem, és el que crec que ara és bo parlar-lo, començar a parlar-lo, sí? Com anem de temps? Jo soc perquè nosaltres som. Jo soc l'ésser, jo soc un ésser. El ser, per tant. Ser abans de fer, jo soc. Però jo qui soc? Com soc? Es tracta de trobar l'autenticitat en mi perquè pugui generar confiança. Autenticitat vol dir que tot allò que està dins meu com a essència es transmetrà autènticament. Però és que el que passa, el que jo crec que ens passa, és que ens hem perdut com a éssers humans perquè no estem connectant amb el nostre centre, amb el nostre ésser. Primer, jo soc. I aleshores entro en relació. Hi ha una pel·lícula meravellosa. Jo la vaig veure, ho he de reconèixer. Era culpa. Fa un mes. Diu, anda, Elia, ja t'està bé, El Màgic 2. Recordo que havia quedat amb un amic, havíem de xerrar, i quedar aquesta nit, ens tocava, sí, ens tocava aquesta nit. I va haver que et truquiera al WhatsApp. Dic, no, que vull veure la pel·lícula El Màgic 2, que no l'he vist encara, feien la 2, em sembla que ho és meravellosa. De què parla? L'heu vista? Parla de el trobar el camí a casa. Mira, com Jerusalem. Quina casa? És la Dorothy que es perd en un tornado, arriba al món 2. I allà diuen que amb les baldoses grogues, si segueix les baldoses grogues, arribarà un mag, que es diu el Màgic 2, que li dirà com tornar a casa. I va trobant amics. I aquests amics són un lleó, que és un covard, que li falta coratge, un espantaocells, que li falta el cervell, necessitem també posar en pràctica la mirada apreciativa. No sé si l'heu sentit, ara es parla molt de la mirada apreciativa. És a dir, apreciar com és l'altre. Com jo, en aquell moment, aquesta anècdota que us he explicat,
del meu veí d'Arenys, no? De Salvador, doncs confiem perquè mirem i veiem bondat. O veiem com és aquella persona. Sabrà fer-ho bé, sí, i confiem. Mirada apreciativa, però la mirada apreciativa comença per nosaltres. M'aprecio? Jo soc qui soc, com soc, tinc coratge dintre meu, tinc el cor dintre meu, tinc cervell, tot està dintre, només ho he de descobrir. També així també podem mirar els altres. Ara, no li demanem a un peix que es posi a volar i comencem a criticar. Tu no saps volar, no saps volar. I el peix dirà, no sé volar. Deixa'l en pau el peix canari. És un peix. No cal demanar-li que voli. Hi ha un altre conte també, que és el mussol que no podia udolar, del Robert Fisher i la Beth Kelly. També parla d'això, de la diversitat. Bueno, si no sap udolar, no li demanis, que sigui diferent. Si no sap dir mussol, si sap dir guai, és americà també. Bé, el tema és que ens hem d'estimar tal com som. Trobem la unitat en la diversitat. Això són les relacions Ubuntu també. Aleshores, si els meus actes parlen de mi, sí? Què em diuen els altres de la resta? Quan actuen els altres, què m'estan dient? Ho hem pensat, això? Nosaltres abans hem dit que tenim un cervell social, amb unes neurones mirall. I després veiem com passen coses, no? Fan coses, la resta fa coses, no? I ens arriben. Aquestes coses ens arriben. I em fa mal. Em cabrejo. No ho aguanto. Això que estàs fent no ho aguanto. Hi ha una llei que es diu la llei del mirall. Valencià, la llei de l'espill, la llei de l'espej. És, me li vaig explicar a la meva dentista. Què dius? Sí, això ho explicaràs. Dic, sí, farem un repàs, que de tant en tant va bé recordar-ho també, o conèixer-ho. Què passa quan els altres fan coses i a mi m'arriben? Alguna cosa està reflectint-se dins meu, també parla de mi. Per exemple, una actuació. Algú està fent una cosa que no m'agrada. Doncs la llei del mirall diu que pot ser per 4 coses. Poden passar 4 coses diferents. Primera, el mirall m'està reflectint una similitud. És a dir, jo veig en el que tu fas les meves ombres en la part fosca i m'ho reconec. Això és inconscient. El 2 és l'oposat. Tu fes coses que no m'agrada gens perquè jo sóc tot el contrari, tot l'oposat. És que ets un desenllaçat, treus sempre l'habitació per votar. No hi ha manera de dir-te que les coses han d'estar sempre al seu lloc. Potser jo estic en l'altre extrem. M'està reflectint que jo també vaig d'extrems. Un és molt endreçat i jo soc massa endreçada. He de trobar un equilibri. Sí? Tercera, precisament, el que tu estàs fent a aquella persona a mi no m'agrada, perquè jo em veig fent-ho també. No aquesta persona, sinó una altra. És que tu maltractes a la teva mare. I tu al teu fill. Hòstia, és veritat, per això no m'agrada. Em veig. O quarta, potser que el que m'està reflectint el mirall sigui
que jo estic idealitzant les coses. Estic demanant a l'altre unes coses que no podré assolir mai, perquè m'he creat unes expectatives espectaculars i resulta que aquella persona la seva, no ho fa, no sé què, i jo estic idealitzant tot. Baixa les expectatives. No vulguis controlar-ho tot. Baixa, això. Això és el que fan els altres. No, és que això ho fan els altres. A mi no m'agrada, però és que a tu no et agrada. Mira a veure si hi ha alguna cosa dins teu. Aleshores, què hem de fer ara? Primer de tot, hem de deixar de reaccionar. Pipa! Respira. És molt bo, ara que parlo de respirar. Circula un vídeo d'uns nens, ja no vull, no abans, que ja comencen a entendre això de la intel·ligència emocional. Està molt bé això també ho hauríem de recuperar. I diuen, home, és que jo quan m'enfado, jo ho noto que m'enfado. I nosaltres ho notem com a adults. Jo noto que m'enfado perquè em poso vermell i l'altre diu, és que jo, hi ha alguna cosa aquí dins. És com... I aleshores posa una metàfora visual i dic, potser que una nena de 9 anys estigui explicant això. És una alma antiga, que dic jo, no? Aquesta porta moltes vides. Deia, la nena deia, que era com una aigua, una ampolla d'aigua, plena de purpurina. I aleshores, quan s'enfada, és com quan fas... I la purpurina contamina tot. Aleshores, l'aigua ja no està clara. Està bruta. La purpurina està per tot arreu, doncs això és el torbellí allí, quan m'enfado, no? Quan una cosa em molesta. La llei del mirall serveix per dir, respira. Aleshores, quan deixes d'agitar-te, què passa? Que l'aigua es calma. Respira. Aleshores, què passa quan l'aigua es calma? Què passa amb la purpurina que contaminava tot? Aigua neta. Per tant, ser conscients, deixar de reaccionar, acceptar, hi ha purpurina, acceptar com som, i deixar de lluitar. I quan deixes de lluitar, mare de Déu, és que és un descans, La vida és molt més relaxant quan deixem de lluitar. Aleshores, quan deixem de lluitar i de reaccionar a les accions de l'altre, la vida es transforma. Això que parla des de la meva actitud, des de com soc. Això ho va dir, per exemple, el Joan Garriga, que és un terapeuta que va introduir les constel·lacions familiars aquí a Espanya. Diu, el treball interior no és un més jo. El treball interior no és un millor jo. El treball interior és un més tu. Adonar-nos d'aquesta relació. Ens convertim en persones, aleshores, més amoroses. Brolla més l'amor. Sí? A mi m'agradaria també parlar, ara en aquests moments, de la banalitat del mal. Sí? I també és important conèixer això, aquest concepte. Parlem un moment, si em permeteu, de la banalitat del mal. Aquesta nit no es farà un debat en una cadena privada de televisió. Jo crec que precisament perquè s'està més manifestant socialment i políticament la banalitat del mal. I, en canvi, faran un debat, que potser sigui molt interessant veure, en el qual estarà un filòsof, que és el José Antonio Marina, que acaba de treure un segon llibre. El primer era Biografia de la Humanitat i ara, a finals de març, ha tret un altre llibre que es diu Biografia de la Inhumanitat. Interessant.
molt interessant. Evidentment no me l'he llegit encara, ho sento molt, però per el que jo he vist de l'índex i del que està parlant, parla de la sense raó, de la crueltat que s'està manifestant ara així, lliurement, pinga, pim-pam. Parla de que ens falta reflexionar, ens falta pensament crític, perquè hem deixat de banda els valors morals. Interessant. Aquesta persona estarà en aquest debat aquesta nit parlant d'això, de la banalitat del mal. La banalitat del mal és un concepte que segur que em podreu corregir, que va treure en un llibre que es deia Eichmann a Jerusalem, també, la filòsofa d'origen... Hannah Arendt, exacte. D'origen germànic, jueva, d'origen alemany, que va assistir com a politòloga, filòsofa, escriptora, va assistir al judici que li van fer a un nazi que van segrestar a l'Argentina, on estava amagat, a l'Adolf Eichmann, que va ser el que transportava, l'encarregat del transport dels jueus de tota Europa al camp de concentració d'Auschwitz. 5 minuts. I aleshores aquesta persona va estar allà en el judici i va escriure aquest llibre i va parlar de la banalitat del mal, perquè va descobrir que l'Eichmann era una persona que l'únic que havia deixat era de tenir pensament crític, havia deixat els valors morals a banda i s'havia muntat la pel·lícula que ell estava complint una llei. I ja està. Era un mediocre. Aleshores va revolucionar el món. A mi m'agradaria parlar també en un segon de dir, bé, si fem això, com deia Gandhi, ull per ull, i el món es queda sec, no? Si reaccionem i aquí, actuem i tal. No, cal reivindicar per la banalitat del mal, la banalitat del bé, no? Jo crec que hem de reivindicar l'heroi quotidià, no? Perquè si no ens quedarem secs, ull per ull, món sec, com un altre llibre que us recomano que ho llegiu, que segur que el tenen aquí a la llibreria Babel. Assaig sobre la ceguesa. L'heu llegit? Meravellós. De Saramago. De Saramago, del portuguès José Saramago. Llegir-lo. És impressionant. Hi ha una persona, tothom es queda cec, una ceguesa blanca, pitjors instints de supervivència, un món horrible, tots en quarantena, i l'única que no està cega, que és una dona que veu, és la que dona aquesta sensació d'algun guia, i aleshores la gent comença a confiar per a poder recuperar la dignitat. Reflexionem. Què faríem nosaltres si només fóssim nosaltres qui veu? Seríem capaços de fer això? Sense dir que veiem, mantindre aquesta dignitat i escampar-la. Bé, només dir-vos que ser bondadosos, ja ho hem dit, crea un món més feliç. A més, científicament s'ha demostrat. El David Hamilton parla en un seu llibre 5 beneficis de ser amable. Científicament s'ha demostrat 5 beneficis de ser amable. Produeix més serotonina, que ens fa més feliços, puja l'oxitocina, que activa la circulació sanguínia, es deté l'oxidació cel·lular, per tant es retarda l'envelliment, serem més joves físicament més anys. Ser assertiu i alegre, també les relacions es milloren. Ja dèiem que els bebès busquen les cares somrients. És contagiós, ser feliç és contagiós. Aleshores ho sabem, perquè a més la pandèmia ens ha regalat moments estel·lars, quan hem estat en confinament, i hem tingut moltíssimes maneres i temps per a ser amables amb els veïns, ballar amb la distància, cantar-nos.
fer trucades online, fer l'aperitiu. Tots jo, és que fem l'aperitiu amb la família. És que la família? Sí, bé, per internet, amb la seva cerveseta. Ser més humans, sí? En interrelació. Per tant, jo vull també dir-vos que nosaltres, en el nostre comportament, sempre som un exemple. Deia Albert Einstein, donar exemple no és la manera d'influir, és l'única manera d'influir, donar exemple. Però és que donem exemple sempre. Ja ho he dit abans, amb les neurones mirall ens estan mirant, creem contagi emocional als altres en el que fem i en el que no fem. Per tant, ens hem de responsabilitat de la nostra manera de fer, des del nostre ser individual. Hem de fer un lideratge de servei. I aleshores, jo el que volia també era donar-vos deures. Així que quan tornem a veure'ns, em digueu i practiquem. La Rocío Carmona, en un article de fa uns anys, finals del 2019, va escriure 5 coses bones que pots fer avui per als altres i que milloren la teva salut. I diu: 1. Donar les gràcies, fàcil. 2. Somriure més. Confiar. 3. Confiar. Podem millorar la vida de les persones amb qui confiem. Practicar l'altruisme. Ser voluntaris, fer de voluntaris. I pren consciència de si estàs agitat i no et prenguis les coses massa personalment. Flueix, deixa fluir també els altres. Aleshores, practiquem. Surt de la teva zona de confort. Fes alguna cosa que tu saps que ho fas bé, però que no fas massa sovint, o que no ho has fet mai. Fes-ho, prova-ho. Si et surt bé, guanyaràs felicitat. Provem, sortir de la zona de confort. Jo acabo de sortir de la meva. Segona, un altre deure. Deixeu entrar gent nova a casa vostra, al vostre entorn. Deixeu entrar a casa, a ser amics, a gent nova. Això també és sortir de la zona de confort. Sí? Perquè resulta, com diu Jim Rohn, que ha dit moltes coses, un escriptor americà, diu que nosaltres, el nostre ésser, nosaltres som la mitjana de les 5 persones amb qui ens relacionem més a prop. Aleshores, mirem aquestes 5 persones que ens envolten, com són, i aleshores podrem tenir una idea de com soc jo. Perquè dime con quién vas y te diré quién eres, ¿sí? I el rei de la psicologia positiva, Martin Seligman, no? Seligman, que deia si ens sentim, si practiquem els nostres punts forts, si els fem, els posem en pràctica, som més feliços, sí? Tindrem una bona vida si fem allò que ens agrada. Però si és que, a més, això que fem, ho fem pels altres, a més de tenir una bona vida, aquesta vida tindrà sentit. Això són les relacions Ubuntu. Des de la nostra individualitat, centrar-nos també en els altres, en la relació. Crec que és possible. I d'aquesta manera, el nostre món s'expandeix. Moltíssimes gràcies. Lògicament no tenim massa temps. Si voleu fer alguna pregunta, però no tenim molt de temps. Procurem ser breus. Sí, molt breu. Felicitats, Elia, per la intervenció. El que has dit m'ha vingut al cap una idea que crec que fa molta falta en el món actual. El món econòmic en què vivim ens mou a tots a l'individualisme i jo crec que el que expliques tu és que hem d'evolucionar l'individualisme a la individualitat, perquè a partir de la individualitat tenim un sentit social i aquesta associació és un exemple del sentit social que tu parlaves, com tantes associacions, això fa que la convivència en la humanitat pugui ser millor.
Exacte, sí. Nosaltres, quan jo parlava de la individualitat, parlava de la diversitat i amb aquesta individualitat fer conjunt, fer grup, amb compassió per l'altre. És l'única manera. Nosaltres estem ara redescobrint-nos com a humanitat. Durant els últims 50 anys hem arribat a l'individualisme, que tu dius. Hem passat de l'individu a l'individualisme. Jo, l'ego. Hem de tornar a l'essència, perquè tots som iguals. En el fons, tots som amor. Quan ens uneix el mateix. Per això les relacions compassives, el kind, és tan important. Be kind. De fet, els pensaments totalitaris del segle XX han negat la individualitat. Han volgut negar la persona. Al contrari. Jo ara soc qui soc i jo puc canviar al llarg de la meva vida, clar, però sí. Ara, jo només puc manifestar humanament quan estic en relació. Si no, sóc un moble, una mascota, estic confinada. Sí? El tema és que tenim per rato. Antes en l'associació teníem opcions de continuar xerrant. Ara en el tema de la pandèmia no ho podem fer. Ja anàvem a un lloc i continuàvem parlant perquè lògicament la llibreria tanca i per desgràcia tindràs que vindre demà i continuar. I bueno, tindrem que vindre tots i continuar. Alguna pregunta ràpida més? No,